Ja prou silenci, de Pere Baltà. Vostres paraules són petites coses que se'm fiquen endins sense importar-me. Són el camí adequat del laberint que em portarà allà on les paraules vostres no són res. Potser només quelcom deixat enrere, el passat on vàrem ésser en el temps. Però no calleu, no segelleu els vostres llavis amb el silenci. Digueu quan us plagui, que ho sàpiga tothom, que ningú no digui del vostre silenci, que quan cabia parlar estàveu muts, que les vostres paraules eren lluny, com si els vostres planys se'ls hagués emportat el vent. No hi ha queixes en mi, només silenci, per més ànsies de cridar que estic aquí, que ja no puc aguantar el vostre desig d'humiliació. Vostres paraules són petites coses que se'm fiquen endins, sense importar-me. Per què no parleu? Crideu això que porteu dintre, que vosaltres tampoc podeu resistir ja per més temps aquest esquifiment. Digueu això que porteu dintre. Ja prou silenci. Heu escoltat Ja prou silenci, de Pere Baltà.